Jao saps, que ja nascut, el fill del xaver la Mary. Sí, i ja ha anat tot bé. Si, XBO que no ha calgut ficar-li oxigène. Millor, perquè m'agrada més, És bru que la Mary, li ha deixat el nen al goma, una estona, i al cap d'un rato, ha tornat amb un altre diferent. I com és això? Perquè la Mary li ha dit si s'embruta, el canvies. El tio. No, el nen. Douche. Felicitats pares, I ben vingut och. Wop. Whoop. Brooke grew us. Style.